El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. El Club de Tir amb Arc de Sant Andreu de la Barca ha organitzat la primera tirada interclubs en 2D. Que són una participació de quatre clubs de la comarca i a més és oberta a qualsevol altre arquer d'altres clubs que vulguin venir o que hagin pogut venir, vaja. Les instal·lacions del club han sigut l'epicentre dels arquers per la primera de les jornades que els clubs participants organitzaran en les seves corresponents seus. Participem 54 arquers, I molt bé, de fet és una quasi és una novetat a la modalitat que estem tirant, que és el 2D però amb pista, amb una línia de tir recta. Normalment això es fa al bosc, fent un recorregut pel bosc, però bueno, ara estem fent-lo aquí a la pista nostra amb una línia de tirada única. Una valoració de la jornada? No és una tirada que a la que estem acostumbrats la majoria. Y además también porque bueno, hay bastante gente novel que empieza ahora. De hecho, la tirada esta más bien se organiza para eso, para que la gente novel que no compite en las competiciones oficiales, campeonatos y tal, pues que se inicie y pierda el miedo a la competición. Por eso hay muchos noveles, gente que empieza ahora. Las competiciones serán abiertas a todos los arqués que vulguin probar la competición. Arquers que estiguin o no inscrits a qualsevol dels clubs organitzadors.